En aquest vídeo veurem com fer un diagrama de línies. Obrim el full de càlcul, obrirem el mòdul 2 amb el que estem treballant, anirem al primer full que tinguem lliure, fem doble clic i li posarem de nom comparació de notes. D'acord. Començarem posant les dades que necessitem per a aquest gràfic. Agafarem de la A a la I, farem fusionar i de títol posarem resultat d'anglès Pau 1998-2004. D'acord. I ho posarem al mig. Seguim posant la resta de dades. Arrossegarem perquè farem una sèrie. Aquí posarem mitjana de l'IES de l'institut i aquí baix posarem mitjana a Catalunya. I això ho farem així d'ample. Ara ens toca posar les notes mitjanes que van treure cada any. Ja estic acabant. I ara anem a donar una miqueta de format perquè quedi la taula més elegant. Ho agafem tot perquè volem la quadrícula, però traurem aquest rectangle d'aquí, aquesta cel·la. Amb el control clicat traiem aquesta i tota la de més li posarem quadrícula. Molt bé. Això d'aquí és negreta. Aquests d'aquí també negreta. Tots els anys també negreta. Aquest d'aquí doble clic. La columna aquesta d'aquí amplada li posarem 0,32 i la fila 2 també alçada 0,32. Aquestes mitjanes són nombres amb 2 decimals. Aquestes columnes tenen l'amplada de 1,12 i el títol el posarem a 12. Amb aquestes dades comencem el diagrama. Tenim les capçaleres de la columna i de les files que farem servir com les etiquetes del diagrama. Ho agafem tot, ens anem aquí a l'auxiliar i agafarem el de tipus línia. Els intervals ja els hem agafat, però hem dit que agafaríem les etiquetes, les capçaleres, i ens fa les columnes. No, el que volem són les 2 files. Ja ho tenim aquí. I com a últim, la llegenda la deixarem a la part inferior i no posarem títol. Finalitza. Anem a canviar algunes coses d'aquí. Aquesta línia d'aquí li direm que és de color negre. D'acord. Aquesta d'aquí baix també li direm que és de color negre. I aquí a l'eix de les X tenim molt espai en blanc, per tant canviarem l'escala. Les dades només van de 4 a 7, per tant ho posarem negre la vora i l'escala de 4 a 7. La vora negra. I l'escala, en comptes d'automàtic, el mínim el posarem a 4 i el màxim el posarem a 7. I l'interval, en comptes d'un punt, de punt en punt, el posarem cada mig punt. D'acord? Molt bé. I ara, les línies, aquestes les trobo molt gruixudes. Línia.
la posarem fineta. I el quadrat, que també és molt gran, el posarem de 0,10. I el mateix amb l'altre. La posarem molt fineta i la rodona també. Posarem ara el gràfic a la posició que li correspon. Amb un clic el podem agafar. El farem una miqueta més petit. Així. Ara el que farem serà donar el mateix color de fons a les cel·les i al gràfic perquè sembli tot integrat. Agafem les cel·les, anem aquí, color de fons, i li donem cian 10. Ara agafem el gràfic i li donem color de fons cian 10. I al dintre li donarem color blanc. I ara traurem les línies de graella. D'acord. I això d'aquí ho quadricularem. Perfecte. Doncs ara sembla que el gràfic i la taula estiguin tot integrats. Gravar. Fitxer, anomena IDESA, mòdul 2. Sí.